E quan verem Nostra Senyera damunt la torre, descavalcarem del cavall. Endreçant-nos vers Orient, plorarem de nostres ulls e besarem la terra per la gran mercè que Déu nos havia feita. En la creació del Regne de València, Jaume I va establir la llibertat d'ensenyament als furs. Això va permetre la creació d'escoles menors a la ciutat de València. Al segle XV, València era un focus comercial i cultural a la Mediterrània. Eren els temps de l'esplendor de les lletres valencianes, amb destacades figures com Joan Roís de Corella, Ausiàs March i Joan Martorell. Era el moment de reprendre la idea de Jaume I de crear una universitat a València. Així, en 1493, el govern municipal de València va comprar a Isabel Saranyó una casa amb hort i pati a la zona on transcorria l'antiga muralla islàmica per a la construcció de la que seria la seu de l'Estudi General de València. L'acord per a la seva creació va ser adoptat pels jurats de València el 14 d'agost de 1498. Serien Pere Comte i Pere Bèrnia els encarregats d'unes obres que s'iniciarien en 1499. El 30 d'abril de 1499, els jurats de la ciutat aprovaren les constitucions de la Universitat de València. Un dels jurats que més temps va romandre al càrrec va ser Damià Bonet. En homenatge a aquest jurat de la ciutat, la residència d'estudiants ubicada al campus de Tarongers porta el seu nom. Les bules papals d'Alexandre VI, el papa Borja, se signaren el 23 de gener de 1501. I seria el 16 de febrer de 1502 quan Ferran el Catòlic va estendre el privilegi reial en favor de la Universitat de València. Joan Lluís Vives, que iniciava els seus estudis en 1507, es troba entre les primeres generacions d'estudiants a la Universitat de València. Perseguit pels seus antecedents jueus, va haver de fugir de València i va emprendre una trajectòria de prestigi internacional. En record de qui va ser un gran humanista del seu temps, la universitat va erigir en 1880 l'estàtua de bronze que presideix el claustre universitari, modelada per José Aixa i fosa als tallers de la primitiva valenciana. Al segle XVI va arribar a València la medicina moderna de la mà de Lluís Alcanyís, professor de la Universitat de València, que va morir a la foguera de la Inquisició acusat de practicar el judaïsme. Jeroni Muñoz va observar en 1572 el que va considerar un nou cometa. Es tractava del que avui coneixem com la supernova de Tycho. Les seues observacions quedaren recollides en un llibre per encàrrec del rei Felip II. Al segle XVIII, Tomàs Vicent Tosca va elaborar el plànol de la ciutat de València i Manuel Martí va introduir el mètode de la història crítica moderna. El teatre acadèmic o Paranimf es va construir en 1659, descrit com el més gran de les universitats espanyoles del seu temps. Un Paranimf remodelat en 1732 per Felip Rubio i reformat en 1869 per Sebastià Montleón, que va donar-li el seu aspecte actual. En temps de la Il·lustració, el rector Vicent Blasco va impulsar la reforma i modernització de la Universitat de València. La seva estàtua, obra de l'escultor Octavio Vicent, junt a la dels principals personatges vinculats a la creació de la universitat, es va incorporar a la font de la façana de l'edifici històric de la universitat. En aquest temps, es va crear també la Biblioteca Moderna de la universitat, que ha continuat fins als nostres dies. Una biblioteca que es va enriquir amb la donació de Francisco Pérez Bayer en 1785. Eren els temps de la Il·lustració amb rellevants figures com Gregori Mayans. En el seu honor, la Biblioteca de Ciències Socials, ubicada al campus dels Tarongers, inaugurada en 1999 i dissenyada pels arquitectes Giorgio Grassi i Manuel Portacelli, porta el seu nom. Gabriel Siscar, format a la Universitat de València, va participar en l'elaboració del sistema mètric i, per la seva banda, Antoni Josep de Cabanilles, mestre en filosofia i doctor en teologia per la Universitat de València, va escriure la seva magna obra. Va ser també al llarg del segle XVIII quan es va reedificar la capella,
on es va mantenir el retaule de la Mare de Déu de la Sapiència, pintat per Nicolàs Falcó en 1516. La capella continua acollint actes acadèmics a més de religiosos. En 1802, Vicente Alfonso Llorente es va posar al front de la nova instal·lació del Jardí Botànic de la Universitat de València a l'Hort de Tramolleres, la seva ubicació actual. Aquest jardí havia estat fundat en 1567 per a donar servei a la docència i la investigació en medicina, impulsat per Joan Plaça, catedràtic de Medicina de la Universitat, que dona nom a l'auditori actual del Jardí Botànic. Quan en 1808 es va produir la invasió napoleònica, la Universitat de València va crear un batalló d'artilleria format per estudiants. L'edifici de la universitat va ser bombardejat i incendiat en el setge a València en 1812. La biblioteca es va veure greument afectada i el jardí botànic va ser arrasat. La desamortització de Mendizábal de 1837 va permetre la recuperació i ampliació de la biblioteca universitària a partir d'exemplars procedents de les biblioteques de convents suprimits, incorporant-se així la Biblioteca Napolitana del Duc de Calàbria, que dona nom a l'actual sala d'exposicions de la Biblioteca Històrica. José Pizcueta, que després seria rector de la universitat, va reconstruir el Jardí Botànic. En aquest temps, es va construir l'umbracle dissenyat per Timoteo Calvo en 1845 i l'estufa de ferro i vidre projectada per Sebastià Montleón. A les acaballes del segle XIX, el Gabinet d'Història Natural, creat per Ignasi Vidal Cros, va ser la base del Museu d'Història Natural, construït en 1897 per l'arquitecte Sebastià Montleón i creat per Eduard Boscà. El museu, amb més de 40.000 peces, es va convertir en un referent fins la seva desaparició en l'incendi de l'edifici universitari en 1932. En homenatge a Eduard Boscà, la Biblioteca de Ciències, al campus de Burjassot, va ser batejada amb el seu nom. En 1883, Santiago Ramón y Cajal va guanyar la càtedra d'Anatomia a la Universitat de València. La seva escultura, obra d'Enrique Giner en 1952, amb motiu de qui va ser professor de la universitat i Premi Nobel de Medicina en 1906, presideix l'escalinata de l'edifici de la Facultat de Medicina i Odontologia. Projectada l'any 1908, junt a la Facultat de Ciències, actual seu del rectorat, com a part del projecte de Ciutat Universitària de València. Una ciutat universitària que suposaria el primer campus de la Universitat de València i que superava els llindars de l'edifici fundacional del carrer de la Nau. I és que la Universitat de València ja tenia 1.200 estudiants quan acabava de celebrar el seu quart centenari en 1902. Una universitat on Ignasi Tarazona va crear l'Observatori Astronòmic en 1909. Aquell mateix any, la Universitat de València celebrava el centenari del naixement de Charles Darwin. I és que València, de la mà del professor Pelegrí Casanova, va ser el focus de projecció de les teories de l'evolució. Pelegrí Casanova, professor de la Facultat de Medicina, dona nom a la Biblioteca de Ciències de la Salut de la Universitat. Una universitat que, en temps de la Segona República, va incorporar al govern universitari persones vinculades a la Federació Universitària Escolar, la FUE. Es va crear el Servei d'Extensió Universitària i es va impulsar la ciutat universitària. Era 1935 i la universitat superava els 3.000 alumnes. En aquells temps, Maria Moliner va dirigir la biblioteca de la Universitat de València. En homenatge a aquesta important filòloga i lexicògrafa, la Biblioteca d'Educació de la Universitat porta el seu nom. Durant la guerra, i quan València fou capital de la Segona República, l'edifici històric de la universitat es va convertir en la seu del Ministeri d'Instrucció Pública. La depuració universitària, en acabar la Guerra Civil, va arribar al seu màxim exponent amb l'afusellament, el 24 de maig de 1941, de Joan Baptista Peset Alexandre, que va ser rector de la universitat. En homenatge al seu compromís, la Universitat de València va decidir posar el seu nom al Col·legi Major Rector Peset, que havia acollit l'Escola Normal de Magisteri fins a 1961. Aquesta casa senyorial del segle XVIII, situada en el centre històric de la ciutat de València, va ser rehabilitada i inaugurada com a col·legi major en 1997.
La depuració universitària també va abocar a l'exili milers de ciutadans i ciutadanes, entre ells professors universitaris com els rectors Mariano Gómez i José Puche, el qual va estar a Mèxic al front del Comitè Tècnic d'Ajuda als Refugiats Espanyols del Govern de la República a l'exili, i va haver de continuar la seva carrera acadèmica a Mèxic, on va presidir també l'Ateneu Espanyol de México. La Gran Riuada de València del 14 d'octubre de 1957 va afectar greument l'edifici històric de la Universitat de València i particularment la seva biblioteca, la qual cosa va evidenciar la necessitat d'impartir docència fora de l'edifici històric. Així, per exemple, els estudis de lleis presents a la Universitat de València des de 1499 comencen a impartir-se en 1959 en la recentment inaugurada Facultat de Dret, obra de l'arquitecte Fernando Moreno Barberá, actualment seu de la Facultat de Filosofia i Ciències de l'Educació. S'ampliaren els laboratoris de la Facultat de Ciències amb un nou edifici. I en 1960 s'inaugurava, obra també de Moreno Barberá, la Facultat de Filosofia i Lletres, edifici que actualment alberga la Facultat de Geografia i Història. Aquesta dècada es va veure marcada per la tensió política i el moviment antifranquista guanyava força a la Universitat de València. Superat per la situació, el rector José Corts Grau va dimitir en 1967. La cançó Protesta en valencià té com a referent Raimon, estudiant de la universitat que va ser reconegut per la seva trajectòria cívica amb la medalla de la Universitat de València. En aquest temps, Joan Reglà impulsa els estudis històrics valencians, Ernest Lluch l'estudi de l'economia valenciana i Manuel Sánchez Guarner esdevé el primer catedràtic de Filologia Catalana de la Universitat de València. La Biblioteca d'Humanitats porta el nom de Reglà i l'espai emblemàtic de l'actual Facultat de Filologia, Traducció i Comunicació recorda el filòleg valencià. Als campus universitaris, ja en democràcia, es recorda els professors víctimes de la violència d'ETA. Ernest Lluch, Francisco Tomás y Valiente i Manuel Broseta Pont, assassinat en 1992 al campus de Blasco Ibáñez. El campus de Blasco Ibáñez es completava en 1974, en aquell moment Passeig de València a la Mar, amb l'edifici de la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials dissenyat per Salvador Pascual i Juan Antonio Hoyos. La detenció en 1971 d'estudiants vinculats a l'estructura comunista a la universitat va suposar fortes mobilitzacions, assemblees, manifestacions i també detencions. El rector Bárcia va expressar la protesta formal per l'actuació policial i va amenaçar amb dimitir. En contra de les instruccions de no renovació de professorat i expedients a estudiants, la Junta de Govern de la Universitat de València va dimitir al setembre de 1972. El rector Rafael Bartual i els seus vicerectors i secretari general, els degans de les facultats de Filosofia i Lletres Fernando Montero, de Dret Manuel Broseta, Ciències José Beltrán, Econòmiques Alejandro Lorca i Medicina Carlos Carbonell. En un context en el qual sectors demòcrates de professorat i de degans progressistes com Manuel Sánchez Ayuso en la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials, Adolfo Miaja i Manuel Broseta en Dret i Joaquín Colomer en Medicina, i posteriorment rectors de la universitat, va provocar que en 1973 el rector Rafael Báguena expedientara 312 activistes de la Universitat de València. En aquell moment, la universitat comptava amb més de 15.000 estudiants, una tercera part dels quals eren dones. En el marc de la Llei General d'Educació de 1970, es reconverteixen les escoles normals de magisteri i de comerç que, creades en el segle XIX, s'incorporen a la Universitat de València i són els antecedents de l'actual Facultat de Formació del Professorat i d'Economia, creada l'any 2000 com a resultat de la fusió de l'Escola Universitària d'Estudis Empresarials i de la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials. L'increment de les especialitzacions dels estudis universitaris, així com de la matrícula a la universitat, va suposar el plantejament d'un nou campus universitari a la ciutat de Burjassot, que s'inauguraria en 1977. L'ordre ministerial de 19 de setembre de 1977 va activar, a partir de l'antiga Facultat de Ciències, creada en 1895 amb els estudis de ciències fisicoquímiques,
les facultats de Ciències Químiques i Ciències Físiques a partir de la secció d'aquesta especialitat creada en 1961. Ciències Biològiques, secció creada en 1968. I a partir de la posterior secció de Matemàtiques, la Facultat de Ciències Matemàtiques. L'espai de la Facultat de Ciències el va ocupar la Facultat de Farmàcia, estudis recuperats en la Universitat de València en 1974, després dels precursos d'estudis que s'impartiren entre 1868 i 1864 a la universitat. En 1992, la Facultat de Farmàcia es va incorporar al campus de Burjassot-Paterna, en un edifici que va rebre en 1993 el Premi Nacional d'Arquitectura, dissenyat per l'arquitecte Antonio Escario. Les edificacions docents del campus de Burjassot es completarien l'any 2011 amb la construcció de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria, creada en 2003 per agrupar les enginyeries que, com a aplicacions tècniques de les llicenciatures, s'impartixen des de 1976 a la Universitat de València. Una ordre ministerial del 19 de setembre de 1977 va dividir la Facultat de Filosofia i Lletres de la Universitat de València en les facultats de Filosofia i Ciències de l'Educació, Geografia i Història i Filologia, que posteriorment afegiria a la seva denominació Traducció i Comunicació, una vegada incorporats a aquest centre els estudis de comunicació audiovisual i de periodisme. La Constitució espanyola de 1978 incorpora principis com la llibertat de càtedra i l'autonomia universitària i obri el temps de la universitat democràtica. Una universitat que continuava en efervescència amb la incorporació d'estudiants, estudis i reorganitzant les seues estructures. Així, l'any 1980, la fisioteràpia esdevé titulació universitària i va ser a la Universitat de València on es va formar la primera promoció de fisioterapeutes d'Espanya l'any 1983. El mateix any es va crear la Facultat de Psicologia a partir de la secció que s'havia creat a la Facultat de Filosofia i Ciències de l'Educació en 1973 i va incorporar també els estudis de logopèdia creats en 1973, donant lloc a l'actual Facultat de Psicologia i Logopèdia. El mateix any, essent rector Joaquín Colomer, es va constituir la Fundació General de la Universitat de València. En el marc de la Llei de Reforma Universitària, les eleccions de claustre constituent de 9 de març de 1984 foren el primer pas de l'aprovació dels Estatuts de la Universitat de València de 1985, que organitzaren la democràcia universitària, essent elegit rector el professor Ramon Lapiedra i Civera. En 1985 s'integra a la Universitat de València l'Escola Universitària de Treball Social i en 1989 l'Escola Social, que impartia els estudis de graduats socials, centres antecedents de l'actual Facultat de Ciències Socials, creada el 19 d'octubre de 1999. La Fundació Universitat Empresa de la Universitat de València, ADEIT, es va crear en 1987, precursora a Espanya en la relació entre societat, empresa i universitat. El claustre de la universitat va elegir com a rector el professor Pedro Ruiz Torres en 1994. A partir de 1995 es va obrir el campus dels Tarongers, amb la progressiva incorporació d'edificis departamentals, docents, esportius i biblioteques. Aquell mateix any es va crear el Departament de Fisioteràpia a la Universitat de València, primer departament d'aquesta especialitat a una universitat espanyola, pedra angular de l'actual Facultat de Fisioteràpia constituïda en 2011 a partir de l'antiga escola universitària, que va inaugurar les instal·lacions en 2008. Va ser en 1997 quan s'integra a la Universitat de València l'Institut Valencià d'Educació Física, donant lloc a la creació de l'actual Facultat de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport. L'any 1999, la Universitat de València va celebrar els seus 5 segles d'història i es va rehabilitar l'edifici històric per constituir-se en l'actual Centre Cultural de la Universitat de València, la Nau. El segle XXI va començar amb la publicació, el 21 de desembre de 2001, de la Llei Orgànica d'Universitats, la LOU, amplament contestada per la comunitat universitària.
En aquell nou marc legal, el professor Francisco Tomàs va ser elegit rector per primera vegada a Espanya per sufragi universal ponderat. La xarxa de clíniques de la Universitat de València es va agrupar en la Fundació Lluís Alcanyís en 2008 i en 2009 es va constituir la Fundació Parc Científic de la Universitat de València. En 2010, el professor Esteban Morcillo Sánchez va ser elegit rector de la Universitat de València i en 2018 la comunitat universitària va elegir com a rectora la professora Maria Vicenta Mestre Escrivà, primera dona en accedir al rectorat de la Universitat de València. En març de l'any 2020, la pandèmia per Covid-19 va suposar el confinament domiciliari, el pas de la docència a una modalitat en línia i, posteriorment, l'adopció de mesures de distància social que condicionaren l'activitat universitària. La Universitat de València va posar tots els seus esforços en superar la pandèmia, com es va fer en temps de l'epidèmia de còlera a València, quan al domicili del rector Manuel Candela es va instal·lar un laboratori d'experimentació i la universitat va col·laborar en el procés de vacunació. La Universitat de València va convertir en 2020 la Facultat d'Infermeria i Podologia, edifici recentment inaugurat en aquell moment, en un centre especial de vacunació per a estudiants per garantir la seva mobilitat internacional. I va col·laborar en el procés de vacunació dels treballadors i treballadores de la universitat en els processos successius de vacunació. Les titulacions de la Universitat de València estan en contínua adaptació, incorporant tecnologia a la docència, amb exemples com el LegalTech i el Laboratori de Criminologia, la planta de fabricació de medicaments i la recreació d'una oficina de farmàcia per a contribuir a una docència amb l'ús de centres de simulació. El Centre de Simulació Integral en Salut, inaugurat en 2023, és un exemple de treball interdisciplinar entre titulacions per a oferir una docència orientada a la pràctica amb casos específics que permeten la participació d'alumnes de les titulacions de Medicina, Infermeria, Fisioteràpia, Farmàcia, Nutrició Humana i Dietètica i Psicologia. A més de ser centres de pràctiques d'alta qualitat, la xarxa de clíniques de la Universitat de València desenvolupa també una funció mèdica assistencial, tant a la comunitat universitària com a la societat. Una societat creixentment digital, en la qual la Universitat de València està integrada també a través del seu centre de supercomputació, un dels primers d'Espanya. Quan complix els seus 525 anys, la Universitat de València compta amb més de 55.000 estudiants, amb un 62% de dones, i per primera vegada en la història de la Universitat Espanyola, la comunitat universitària va decidir democràticament quin era el projecte de transformació del campus que volia que es desenvolupara. Així, comença la transformació del campus dels Tarongers, unes obres que formen part del programa d'infraestructures UV, la major transformació dels campus universitaris en el seu conjunt, amb una inversió que supera els 150 milions d'euros, que inclou també la rehabilitació d'edificis històrics, la transformació dels campus i la incorporació de noves infraestructures docents i investigadores. Així, quan complix 525 anys d'història, la Universitat de València continua en la seva trajectòria d'innovació i de servei públic, i és la primera universitat d'Espanya en estudiants amb discapacitat, la primera d'Europa en recepció d'estudiants Erasmus, la primera universitat pública d'Espanya en resultats esportius i la segona universitat espanyola d'acord amb els rànquings més prestigiosos. Així, la Universitat de València complix els seus 525 anys d'història al servei de la societat valenciana. 525 anys d'un passat que, amb orgull, ens impulsa cap al futur des del lideratge en docència, en investigació, innovació, transferència de coneixement, cultura i valors.